El documental La meva pell és un relat de 8 dones que han estat molt valentes, han patit el fenomen de la migració i expliquen la seva experiència un cop han arribat aquí a Catalunya, doncs com ha estat aquesta experiència a nivell de refugi i asil. Unes històries que són molt dures perquè a la vegada doncs, són unes dones molt fortes, unes supervivents i una miqueta doncs, hem volgut mostrar i visibilitzar aquest punt de vista. Crec que és molt important l'esforç que s'ha fet per poder fer aquest documental perquè habitualment les dones que són protagonistes també del procés migratori no es fan visibles i no es fan visibles des de la problemàtica molt específica que poden tenir, però també com la seva capacitat de resposta, no? El visibilitzar la valentia que tenen moltes d'elles, la majoria, per sortir dels seus països d'origen i poder superar. Jo tenen persones que existeixen com i entre pobles que durant 2 anys... He cruzado y ya está, y mi madre lleva pasaporte y me he quedado en Melilla. Porque mi madre también le llorando le duele, porque estoy aquí, ella está lejos. No había visto el documental realmente, bueno, y la verdad es que quiero felicitaros. A Judith, a todo el equipo, porque creo que es fantástico precisamente haber dado voces, que mostréis a las personas que los que migran, que también, pero no son solo esos varones que saltan en la valla y subsaharianos, es decir, que hay un montón de mujeres que están aquí, que han venido, que son valientes, luchadoras, y creo que de verdad que es lo más valioso del documental. Yo, si cualquiera quiere preguntarme algo, pero de verdad es que creo que las protagonistas son ellas. Estem mancats de solidaritat? És clarament aquesta pregunta, gràcies. Ha estat interessant, sobretot, tots els testimonis que s'han ofert. Sempre hi ha la dificultat de que les víctimes de tràfic puguin oferir el seu testimoni, malauradament, però jo crec que, de la manera que ho heu recollit, ha quedat palès que existeix aquesta situació i que hem de sumar-nos, com diu la companya, evidentment, no? Com califiqueu la senyora? De repente ver esto es como... es lo que yo vivo, lo que estoy haciendo, lo que hemos hecho y lo que están haciendo miles de mujeres. Y yo creo que falta, ¿cierto?, resaltar el papel nuestro, el papel de mujer. Creo que todas las personas que participamos de una u otra manera somos la voz de otras personas que por miedo no pueden obviamente expresarse o obviamente recibir todo ese apoyo institucional, social que merecemos. Entonces creo que hemos sido las portavoces de muchas mujeres sobre todo que se sienten amenazadas de una u otra manera. El documental La meva pell me ha gustado mucho y quiero felicitar a Sicombi Entre Pobles porque yo creo que hace una mezcla entre lo que es una recolección de testimonios de distintas mujeres, visualizar el tema de las mujeres en migración, yo creo que es muy importante, con la narración de profesionales y con esta mezcla se va también explicitando un poco la situación que viven muchas de las personas migrantes en general. Doncs m'ha agradat molt, trobo que està molt ben fet perquè
combina moltes històries diferents i al mateix temps sap donar una dimensió de proximitat, és a dir, t'enganxes, no?, una mica amb la història de la persona que t'explica, el que està explicant, i al mateix temps són les mateixes dones les que fan denúncia, no?, i exposen doncs que no és una qüestió individual, no són elles que han fet malament alguna cosa, sinó que hi ha un sistema que les persegueix, no?, un sistema penalitza el fet de ser dona, no?, i que d'alguna manera doncs és una qüestió estructural, no individual, les que les manté en aquesta situació a les nostres societats. No? M'ha semblat molt colpidor i és una realitat que la coneixem, però conèixer els testimonis de primera mà doncs realment és molt interessant. M'ha semblat a més molt ben realitzat com a documental i m'ha agradat molt.